Abril, Sí. Que si plou. un dia raro i el dia lluvia. A veure. Novembre ha estat el Dia Internacional de la Eliminació de la Violència contra les Dones. Aquest dia ens recorda un deute històric i la necessitat vital de no fer un pas enrere en la denúncia de tota la violència que ens oprimeixen. Com esmena les fractures en la possibilitat que les dones tinguin una vida digna, lliure de violències. Resistim, insistim i persistim. Resistim des del cansament i la incomoditat davant del que perpetua les desigualtats més profundes per a nosaltres. Insistim a desmantellar tot allò construït sobre bases regulatòries, sobre naturalitzacions, sobre tot allò que espera tenir-nos vulnerades, controlades i subordinades. Persistim posant les nostres vides al centre, tot i que el sistema capitalista, patriarcat i colonial insisteixen a situar-les a les perifèries, per sembrar la llavor de la nostra ràbia i la nostra veu i així veure créixer el nostre crit. Ni una més. Avui com ahir i com serà demà, seguim en peu de lluita, aquesta que ens ha permès imaginar dignitats possibles, que abracin altres maneres de mirar la vida, perquè les hembres més belles són aquelles que no han estat domesticades. També n'apel·lem a la fi de la violència que pateixen les nostres germanes saharauies a les zones ocupades per part del règim marroquí, a les nostres germanes saharauies que batallen dia a dia als campaments de persones refugiades contra la fam i l'oblit. Per això també és violència. La violència masclista és interseccional i sistèmica i ens travessa totes en qualsevol lloc i en qualsevol moment. Per això són urgents accions fermes en contra de qualsevol tipus de violència patriarcal, des de tots àmbits, local i globals, perquè si ens toquen a una, es toquen a totes. L'Associació de Santa Coloma amb el Sàhara.